Ens trobem a la cooperativa, molt ben acompanyada entre l'Anton Mendoza, president d'aquesta cooperativa agrícola de Cambrils, i el Santi Panisello, el moliner o massarer. I avui, doncs, què farem? Anton Mendoza, qui millor que vostè? Sí. Doncs avui farem una presentació que és un tast dels olis que tenim millors d'aquí de la cooperativa. I aquests olis estan escampats arreu del món per a veure si aconseguim un altre premi, que és el que ens importa molt. Molt bé, i Santi, el procediment per fer aquest tast d'olis, quin serà? Doncs ja ho veieu, aquí dos mostres per a provar els olis que tenim. Que estan aquí en aquestes copes blaves. I per fer l'olor i el tast, aviam quin us agrada més dels dos, per a posar-la a la venda o al concurs o el que el president digui. Quins són els aspectes que es valoren en un oli? Amb un oli, esclar, principalment, el que busquen, en aquest cas nostre, és el fruitat. El fruitat que és el principal, no? A més, la qualitat, que en aquests moments pensem que la qualitat la tenim també, no? Llavors, esclar, aquí els tècnics aquí te diuen que aquests olis nostres tenen un gust de poma, que si tenen un gust amb una altra classe de fruita, de tota mena de coses. I llavors, el que també estimen molt o aprecien molt és el color, no? El color, si és una miqueta més fruitat, per a mi, és encara una miqueta més verdoset. Si no és tan fruitat, tira a més claret, més dolç, que diem ara. I això, en altres coses, quasi sempre els prèmits ens el donen més pel dolç que pel color. El fruitat el tenim, però el tenim amb un color més clar, no és tan verd, no? Molt bé, i dieu que sabors afruitats, a poma, però quins són els ingredients d'un oli d'oliva? Quins ingredients? Doncs mira, el fruitat, el sabor és, diguéssim, amarg, picant, dolç. Sobre la quantitat que té de més amarg o més picant és la qualitat de l'oli. Molt bé, però sigui fruitat o gust de poma o així, només hi ha oliva? Sí, ha de ser d'oliva. El que et recorda a fulla d'oliva, a una oliva, quan mossegues una oliva, és el que et dona el sabor i el record que tu tens de l'oli. Molt bé, doncs si us sembla, comencem el tast. Trobo potser una miqueta massa dolç, no? Per mi ho és massa. Això que diem de l'oli, si és més amargantós per la miqueta, diguem-ne, del fruitat, en aquest cas jo aquest per a mi el trobo una mica massa dolç. Pots que deu tindre menys fruitat, no cal dir això. A veure què en diu el moliner. Santi, què t'ha semblat a tu? Jo li trobo un fruitat d'entre 4 i 5, olor de poma, molt verd, és molt verd fulla, 4 d'amarg, 3 i mig, 4 de picant, molt dolç, és molt dolç. I aquesta poma, parlant de gustos, afruitats, pomes, per què és aquesta poma? Aquesta poma, això, com que es veu que porta molt d'àcid la poma, treu el gust de l'oli que t'has begut al davant. Per què? Per si vols categorar la segona, diguem en aquest cas, la segona prova, has de menjar una mossegada o dues de poma, te renta la boca i llavors has d'agafar el gust de l'altre. Molt bé, doncs veiem a veure què tal està la segona mostra. De quina manera s'ha de tastar un oli? L'oli s'ha de tastar en aquestes copes, que ja veureu com són, però se posa una quantitat d'uns 40 mil·límetres de líquid d'oli. Se posa aquí dintre i es tapa perquè no marxi l'olor, perquè l'olor és molt volàtil i de seguida marxa. I, clar, això se fa, és així. Es torna a tapar i es continua olorant diverses vegades fins que tu li vas trobant el que té de fruitat, el que té de poma, si té algun defecte, perquè hi ha alguns olis que tenen algun defecte, tot això s'olora més aviat així calentant. I des del punt de vista de la seva conservació a casa també és important tenir-lo tapat? Sí, clar, tapat i com més a fosc és millor. Així que aquestes vinagreres que tenim de vidre blanc... Això és perjudici per a l'oli, perquè l'oli el que vol és molta foscor. Com més foscor millor, perquè els llums, aquestes que avui en dia hi ha, perd la seguida el color.
Molt bé. Antoni, esteu escalfant una mica aquest got que em deia el Santi. Sí, ara en aquest moment jo ja penso que ja el tinc bastant bé per tornar-la a provar. Quina temperatura? Home, una temperatura jo penso que deu arribar als 18-20 graus, no, Santi? 28-30 graus, para sentir els olors. Sí, perquè la persona està a 36 graus, la persona. Pues la calentes i està entre 28 i 30 graus. I llavors, a partir d'aquí, ja comencen a aixecar les olors, ja notes els gustos més aviat, perquè en fred pràcticament això no es nota. Molt bé. Arriba el moment de provar-ho. Què t'ha semblat? Pues està molt bo, de veritat. Tenim uns olis molt bons. T'ha agradat més el primer o el segon? Els segons. El segon m'agrada més. Aquest, doncs, és una mica més dolç. Aquest encara és més dolç. Però, doncs, esclar, doncs, és bo. És bo. La qualitat no pot ser més ja. En aquest moment, penso que, doncs, aquí és quasi que s'equivoquem un amb l'altre perquè, doncs, totes dues són prou bones. Aquestes dues tines que són, diguem-ne, per anar a buscar algun premi en algun lloc, no? Perquè penso que no l'aguantarem. I aquest oli, doncs, pot aconseguir algun premi com cada any hem tingut. Són olis d'aquest mateix any? Sí. Quina és la diferència entre un i l'altre, llavors? Home, un té un poc més de fruitat que l'altre. Té un poc més de dolç, un poc més de poma, un poc més d'amarg, té algo més de tot. I clar, això dins de la puntuació té més puntuació. I els experts volen això, que tingui més puntuació en verd, en amarg, en picant, en dolç. Clar. I com aconseguiu de les mateixes olives fer un oli diferent? Això ja és el temps de que les fas, si es cullen molt ben collides, si el pagès ha tingut molt de cuidado en collir-les, si les ha tractat ben tractades, tot això repercuteix al final en fer un oli més bo o més dolent. Quan entren unes olives a la cooperativa que no estan en les condicions que la cooperativa ja diu a cada soci, aquelles se posen a banda i això enguany s'ha accentuat molt i penso que cada any s'haurà de fer més perquè, esclar, si no entren en condicions vol dir mala qualitat d'oli. Llavors el que no pot ser que un senyor o dos facin perdre la qualitat de l'oli de tots els socis de la cooperativa. Primer és la cooperativa, no la cooperativa, que la cooperativa no té cap dels socis, no? I llavors aquestes olives s'han de posar a banda. Per què? Perquè, doncs, mira, si ara fins ara parlem de qualitat de l'oli, també hem de parlar, i quan se considera que un tas d'oli doncs no dona el resultat bo, doncs quan ja se posem gust de baixos, gust de fongs, o doncs fongs, que vol dir que les olives no entren en condicions, no? Quan l'oli, doncs, se torna, agafa el gust acabat de fet de vi i coses d'agres, gustos raros que tenen, i d'altres de molts, no? I això tot és qüestió igual de neteja que d'entrada d'olives, de totes aquestes coses. Santi, quin és el paper de l'acidesa en aquest tas d'olis? Bé, doncs el paper d'acidesa sí és molt poca cosa, perquè l'acidesa els catadors no miren altres coses que no sigui l'acidesa, perquè l'acidesa en la Comunitat Europea avui en dia pràcticament ja no li dona la importància que tenia abans. Ara ja no té tanta importància. Però bueno, la gent encara està acostumada a veure l'acidesa a la polla i això, i clar, la clientela no. L'acidesa és hasta 0,80 és extra verge. A partir de 0,80 ja és verge. I a partir de 2 graus ja és llampant. És a dir, que hi ha 3 categories de verge. I per una bona amanida, quin és el més recomanable? El verge extra. Doncs un bon oli el que estem tastant aquí a la Cooperativa Agrícola de Cambrils.